i unes altres festes que també comencen aquest proper divendres, dia 10, i que s'allargaran fins al dissabte, dia 18 d'agost, són les festes de l'Aldea. Tenim amb nosaltres aquí al plató del Plaça Major el regidor de festes, Toni Gilabert. Toni, benvingut, què tal, com estem? Bé, molt bé. Preparat per a la festa? Preparat ja, en ganes de que comença. Bueno, hem de dir que aquesta setmana hem anat veient aquesta presentació de Bubilles, que la vau fer pues, d'una forma diferent i original el passat dissabte. Sí, la veritat és que bueno, va ser un format molt nou, va ser així més teatralitzat i tal, i va agradar molt, la veritat, han tingut inputs molt positius de la gent. La gent mos felicita, va ser molt diferent, va ser divertit, bueno, vam veure moltes emocions, risses, moments d'emoció, va estar molt bé, va agradar i bueno, va estar bé. Bueno, doncs una vegada ja presentades les Bubilles d'aquesta forma diferent, ara sí, a partir del divendres ja comença aquesta festa major del 2018. Algun canvi, alguna novetat, alguna cosa diferent? Perquè seran les teues primeres festes com a regidor, per tant, tu ja et deuràs notar alguna cosa de canvi. Sí, sí, sí. Bueno, com cada regidor que entra, suposo que vol deixar una miqueta la seva marca i tal. I, bueno, i jo m'he proposat enguany bueno, fer una miqueta més de festa de dia. Abans feia molt bé, funcionava molt bé les festes de dia, quedava una miqueta, sobretot els matins, per les famílies més fluixet. He intentat fer una miqueta més de festa de dia, fer un acte cada matí per gaudir en família i sobretot tornar, que també està una mica desangelat, la festa dins del poble. L'Aldea, com sabeu, està separat clarament en dos barris, l'hostal i l'estació, i l'Ajuntament i el recinte de festes està al mig. I es feien quasi totes les activitats allí i quedava el poble en si, el casco urbà, una mica desangelat. I enguany ens vam proposar i així, bueno, hem intentat i hem programat per tornar a la festa dins del poble, als dos barris. Hi ha dos actes forts a cada barri, hostal i estació, dos matins, en proves de penyes i concentracions, poques baixes, tal, per als matins que tornen la gent dins del poble. Així els restauradors i les botigues, tal, pues, tornar a veure moviment de gent i alegria per dins. I la festa està bé que es vagi repartint, no? Sí, així home, tothom bé, la pot viure, tot i que també pues, suposo que està concentrada igual perquè les nits de ball o el que és la plaça de bous... Tot lo fort que són els bous i que arrasa més gent bous i el ball es continua el mateix joc que és al recinte de festes com tots els anys. Toni, quins actes podrien destacar de les festes? Perquè hi ha ingredients que no falten, com sempre, no? Perquè són els bous, no s'entenen aquí al territori o en molts de pobles, sobretot de la Ribera, que no hi haguem bous, també és un d'estos punts importants. Sí, sobretot bous i ball, que ja sempre allí no pot fallar. Bous, que bueno, ara m'ha acabat de fer la plaça, que enguany ha sigut, bueno, m'ha tocat ampliar, que tenim problemes d'espai perquè ja quasi no cabem, estem molt apretats, però bueno, hem pogut ficar quasi 94... entre carros, carreres i embestides, estem una mica apretats, però bueno, ho han ficat i tal, i bé, els bous i sobretot el ball, que també el ball fem com ja fa anys, que dona molt bon resultat, fer primer l'orquestra, comença a les 11, acaba a les 2:30-3, i després dins del mateix ball tenim la zona jove, que comença seguidament un disc jockey, que hem d'estar els més joves, ja poden estar així, estar del matí, poden disfrutar de la festa. Ah, perquè suposo que és el que dius tu, no? Clar, una festa ha d'estar pensada per a que gent de totes les edats hi pugui participar, de dir, hem de tindre els grans contents, hem de tindre els joves, tu com dies, heu posat una miqueta més d'actes infantils, doncs perquè suposo que també quedava coix això. Sí, sí, és el més difícil és que fer el gust de tots, perquè clar, has de contentar des de crios, famílies, els jovens, els jubilats, la gent més gran, i bueno, cada un sempre intenta tirar una mica més de cara al terreno d'ell, i nosaltres hem d'anar pues, bueno, tapant forats i bueno, intentant continuar tothom, o que s'enfade el menys gent possible, que també bueno, és important. Bé, però bé, la gent està molt positiva i bé, cap problema, no tenim problemes d'això. Ja parlant una miqueta d'actes, de les coses que no ens podem anar perdent estos dies a partir del divendres. Vinga, comencem. No ens pots dir tots els actes, perquè suposo perquè, bueno, que no... No, perquè enguany hi ha bastants actes, però bueno. Actes, començant pel divendres, que és el primer dia. Divendres, el primer dia de festa, sempre és clar, que la gent té més ganes. Ja. Comença vacances, comença l'allò, i ho estàs esperant en moltes ganes. I és el dia... De les penyes, aquí, sí, no? El dia sempre es comença en bou cap i estat per la tarda, el dia de les penyes, bueno, de matí el típic era panol i tal, però l'important, bou cap i estat per la tarda, i després ja es fa bou embolat per la nit, es fan jocs infantils, bou embolat, i enguany està la novetat de fer una festa Mítics, una empresa local, Mítics on tour, i bueno, també dos ambients i tal, i és la nit blanca. Aquesta nit normalment la gent acostumbra a empalmar. Comença a les 12, s'acaba a les 8 del matí la festa i llavors fer el bou cap i assat. Després a esmorzar i a dormir. Ja. I després a dormir un ratet, però perquè el dissabte tenim el dia de les Bubilles i Hereus. Sí, el dissabte bueno, és un dia algo més tranquil,
perquè la gent pugui descansar una miqueta, i bueno, és tradicional també el dissabte de nit que es fa un ball d'honor de començament de festes que ballen els pobles, els hereus i les autoritats, i bueno, està bé. Molt bé, tenim també el diumenge el dia de la família. Sí, el dia de la família, bueno, han programat una activitat que està triomfant per aquí a les Terres de l'Ebre, allà on va, és el tobogán gegant. Jo per les poblacions... Tobogán aquàtic, és veritat. Per les poblacions veïnes que l'han fet ara a l'estiu, bueno, és un dels actes que més ha agradat i l'han fet. Hem aprofitat un pont que té molt de pendent allà a l'aldea i tal, i bueno, ja és el que diem de fer els matins en família, i bueno, és un acte que esperem que agradi i que doni bon resultat. Home, he vist algun crió, però també quan s'acaba també he vist algun gran. Sí, sí, no, és... La dilluns, dia de la dona, també un d'estos diades que no poden faltar qualsevol festa major. Sí, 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 el dia de la dona, allí, bueno, tradicionalment sempre és molt animat, sempre és molt animat, les dones, pues bueno, tenen ganes de xalar i bueno, i sempre es munta una temàtica, en guany l'han fet tipus western, a l'oeste, si es fan de vaqueres, fan un esmorzar i el local de les dones, després una rua pel poble en carruatges, en uns carruatges i en l'allòs, i després fan un dinar que és bastant concorregut, i després una festa per ells, en un disjoque i tal, i sovint per dones que normalment això allarga bastant. Bueno, ja està bé, les dones tenen ganes de xalar i este dia pues, gaudixen de la seva festa. També important, el dia del jubilat, si el dimarts dia 14. El dia del jubilat, sí, sí, és un dia bueno, molt tradicional, i els jubilats l'esperen en candeletes. Pràcticament de tot l'any és del dia de fer el dia del jubilat que més esperen. I la veritat, bueno, se ho juguen tot. I tant. Comencem de matí, bueno, fan una missa, després fan un espectacle, enguany fa una dansa, danses brasileñes i tal, pues, i després un vermut i el dinar. Un dinar també... Bueno, l'any passat va reunir quasi 500 persones. Quasi res. I està molt bé. Després ballen i està molt bé. Acabem el dia del jubilat en l'orquestra dels Juniors, que és una orquestra que agrada molt al jubilat. Us agrada, poden ballar la Perla Preciosa. I tant, entre altres. I suposo que seran contents. El dimecres, dia 15, ja és el dia de la Mare Déu de l'Assumpció, no? En este dia... També... Sí, és el dia la Mare Déu. Enguany també hem canviat una mica, normalment els matins pràcticament no es programava res perquè la gent descansa i tal, i enguany bueno, li hem donat la volta. Hem fet una concentració de cotxes antics, una cursa de pocket bikes, que sempre és molt concorreguda allà al poble i la llosa, i bé. I després bueno, hi ha el típic partit de futbol, processó i ball per la nit. Dijous dia 16, dia de les paelles. També un dia molt concorregut, i enguany també hi ha una novetat. Comprem, hi ha moltes novetats, perquè l'any passat se feia a la plaça de Bous i anava la gent molt, molt despedigolada, que es diu, un aquí i l'altre allà. I enguany hem habilitat una zona de sombra al costat del camp de futbol, una mica més de baix, i hem ficarem sombres i tal, i és hem adequat el terreny i per a concentrar que tothom que faci paelles, que està allí més concentrat, després allí farem per a la xaranga, farem un conyac cremat, després un dijoc que hi ficarà música i això cap a tothom i esperem que... Home, com tu dius, és un dia d'estos de festa. Sí, sí, de xalar. I si hi ha menjar, hi ha una miqueta de sombra i ganes de passar-ho bé en festes, sí, llavors sí. L'èxit està assegurat. Està assegurat. També tenim l'últim divendres, dia del jove. Dia del jove, també, alguna novetat. De matí fem la... Ho vam fer un parell d'anys, després se va deixar de fer, i enguany ho demanava molt la joventut, és Gran Prix en vaquilles, allà agrada molt, inclús ara ja hi ha moltes coses apuntades i tindrem algun problema perquè puguem participar tot, però bueno, mos agrada tindre aquest tipus de problemes. I després, bueno, un dinar jove, que també va molta gent, festa holi per la tarda i després bous. Molt bé. Dia de les carrosses, lo dissabte. I per la nit, perdona, concert de rock del terreno, los Mifos, grup local de l'aldea, los Cirigadors de l'Ampolla i Joan Rovira. Home, Déu-n'hi-do, eh? Sí, molt bé. Déu-n'hi-do. I això, no hem dit, però hi ha totes les tardes, hi ha bous i totes les nits hi ha ball, eh? Vull dir que només estem destacant algun dels actes que hi ha. Dissabte, dia 18, dia de les carrosses. Vale, un dia també hem apostat fort pel dia de les carrosses. Les carrosses feia pràcticament més de 20 anys que no es feien al dia. Va haver un any una explosió de coets i tal, i va ferir algunes persones i es van deixar de fer. I enguany hem provat de... Bueno, hem apostat per tornar-les a fer, i la veritat que també està rebent una resposta positiva, perquè ara estem anotant a l'Ajuntament, la gent que s'està apuntant, hi ha 6 carrosses apuntades ja, més les 2 de les Reines, ja són 8, que és bastant, i jo suposo que a última hora se sortirà algú més, i molt bé. I el diumenge dia 19, el dia de la 10.
Perquè això és quasi com un dia extra de festes, no? És per ficar alguna cosa, però no. Tu es munta a la plaça, es fa un esmorzar popular i cap a casa, a dormir. Cap a casa, a descansar, a recuperar-nos, a posar la roba al seu lloc, a estar tot així, a omplir la nevera, no?, i totes aquestes coses. Toni, la gent de l'aldea suposo que ja participa, però la gent que mos està veient dels altres pobles, los acudirem a que passin per l'aldea i visquen la vostra festa major? I tant que sí. Del 10 al 18 podeu consultar a la web de l'Ajuntament los programes i ja veus, hi ha multitud d'activitats i les que més vos agraden podeu baixar. Esteu tots convidats, estigueu com a casa. I tant. Doncs ja ho sabem, a partir d'aquest proper divendres, que comencen el Dia de les Penyes, i fins al dissabte, dia 18 d'agost, tot aquest gruix d'activitats taurines, infantils, per als joves, de menjades, de ball, tot el que vulguin, aquí, a les festes de l'aldea. Toni, moltíssimes gràcies per haver vingut i que tinguéssiu molt bona festa major. A vosaltres, un plaer. Gràcies. I així, d'aquesta manera, nosaltres acabem el nostre programa, el Plaça Major d'avui dimecres. Demà tornarem, com sempre, intentant recopilar tot allò que passa a les nostres Terres de l'Ebre. Que acabin de passar un bon dimecres. Adéu-siau.